Albert Ferrer, no hi ha dubtes, és un home positiu. Veu sa botella mig plena. El tècnic ha repassat l'eliminació a la Copa contra l'Osca i ha trobat coses positives. Però la primera part, jo me l'he tornat a mirar i l'equip juga molt bé a futbol. Aleshores, el que no podem renunciar és això. El que tampoc ens podem portar és perquè tu perds un partit i ara sembla que tot siguin incògnites, que hem de canviar. No, no. Realment, el Mallorca ha perdut 3 dels 4 partits oficials que ha disputat i només ha fet 2 gols. Jo crec que estem creant més ocasions i estem arribant més que al principi de la temporada. Aleshores, en aquest sentit, no em genera cap preocupació, sí que acaba de materialitzar-la. Si som capaços d'acabar de materialitzar, lògicament el gol et dona sempre molta confiança. Dit això, el Xapi demana que no hi hagi pànic. Aleshores, que en aquest sentit nosaltres el que hem de fer és tenir cap una miqueta fred i seguir treballant i seguir intentant millorar cada setmana. Cap fred, queda dit. També fa falta solvència defensiva. S'equip han queixat 7 gols en 4 partits. Que a vegades nosaltres ens taig una miqueta de falta d'actitud i aquestes coses, no? Quan passen coses d'aquestes. Però al final, si tu veus la primera part de Bilbao, nosaltres ens generem problemes nosaltres sols quan saltem a pressionar masses. És a dir, pressionem els dos puntes, a l'extrem també salta a pressionar. O sigui, a vegades és un excés de ganes. Sigui com sigui, el Xapi troba que la línia és bona. L'equip cada vegada està més solvent. I dintre d'aquesta evolució intentar guanyar els màxims partits possibles. La línia és la que és i cada vegada fem més coses bé. Que ens haurien d'ajudar els resultats? Possiblement sí. Amb aquest discurs ha preparat el Xapi la visita del líder al Numància. Demà a les 5, a Sant Moix.